Bé, molt bona tarda a tothom. President, membres de la Junta Directiva, staff tècnic i esportiu del club, així com executius i executives, membres de les comissions, grups d'animació del Palau, partners del Futbol Club Barcelona i, per suposat, tota la premsa citada avui aquí. Sigueu benvingudes i benvinguts a l'Auditori 1899, aquí a l'entorn de l'Spotify Camp Nou, on avui tenim l'honor de presentar els 4 nous fitxatges del Barça de bàsquet d'aquesta temporada que tot just ara comença. Ara comença i ho fa amb una plantilla molt il·lusionant. I a més, amb el primer títol ja a la butxaca, doncs fa molt poquets dies vàrem poder gaudir de guanyar la Lliga Catalana. A més, estem molt pendents de què passarà aquest proper cap de setmana a la Supercopa d'Espanya, així que, cert, tenim un inici de temporada molt prometedor. D'aquest primer títol que ja hem guanyat l'han pogut gaudir aquests 4 nous fitxatges que ara us presentarem. Demanarem que vagin pujant a l'escenari i per tots nosaltres els demanaria un fort aplaudiment. En primer lloc, Jabari Parker. Jabari, procedent de Chicago, Illinois, 2,01 metres d'alçada, escollit com a rookie número 2 del draft a la seva promoció del 2014 i amb una dilatada experiència a la NBA. Welcome home, Jabari. A continuació, un fort aplaudiment per Billy Hernán Gómez. 2,11 metres, un grandíssim jugador espanyol que des del 2016 està jugant a la Lliga NBA i ara, darrerament, procedent dels Pelicans de New Orleans. Bienvenido. Continuem i ho fem amb Joel Parra. Va ser el primer fitxatge de la nova era del Barça de bàsquet i procedent del Joventut de Badalona. Benvingut, Joel. I, per suposat, també un fort aplaudiment per Darío Brizuela. Amb una dilatadíssima experiència a la Lliga Espanyola, a la Lliga Europea i actualment procedent de la Unicaja de Màlaga, un guiatorri, Darío, encantada de tenir-te aquí. Bé, moltes gràcies als 4 per ser aquí. Tenim moltes ganes de conèixer-vos i saber una miqueta més de vosaltres en aquesta presentació oficial, però abans, i per fer-ho oficial, m'agradaria demanar la presència aquí al faristol del president del Futbol Club Barcelona, el senyor Joan Laporta, per les paraules de benvinguda. Bona tarda a tothom. Bé, estem aquí per el que sabeu, no? La presentació d'aquestes noves incorporacions al bàsquet del Barça, el primer equip del Barça. En primer lloc, companys de junta directiva, membres de l'equip tècnic, treballadors i treballadores del club. També voldria fer esment que aquí tenim els grups d'animació. Gràcies per venir, el Meritxell, em sembla que esteu a Sant Culer, també esteu a Racó Blaugrana. I en aquest sentit, doncs, dir que el bàsquet som una família, com diu el Josep Cubells, que és el directiu responsable del bàsquet, ja ho sabeu, i a més que té el bàsquet com a prioritat a la seva vida, la qual cosa estem tots molt satisfets. I bé, és una gran família i us vull donar la benvinguda als 4, Darío, Joel, Willy, Jabari, benvinguts. Gràcies pel vostre compromís de venir aquí al Barça. Habéis mostrado vuestro compromiso. Muchas gracias. Tenéis un gran talento, lo habéis demostrado ya. Tenemos el primer título, se ha dicho aquí, la presentadora, gracias. Gracias. Hemos ganado la Liga Catalana de Bàsquet, empezamos bien. Penseu que doncs, l'objectiu del bàsquet enguany és anar per totes. És anar per totes perquè el bàsquet sabeu que és un dels esports més importants del club, diguem que és futbol i bàsquet. I des de la Junta Directiva tenim aquest capteniment i tenim aquest compromís. I la veritat és que estem en una nova era, hi ha hagut uns canvis al bàsquet, vosaltres representeu, vosaltres 4 i potser també el Roger Grimau, representeu o il·lustreu molt bé aquest canvi.
Estem molt il·lusionats, tenim moltes ganes de que comenci la Lliga. Aquest cap de setmana tenim la Supercopa d'Espanya. Hem de lluitar per intentar guanyar-la. Sé que fareu un bon paper. I a més, doncs, dir-vos això, no? De que vull insistir en agrair el vostre compromís per venir al Barça. Tots i cadascun de vosaltres teniu una història i la veritat és que des del Barça estan, us agraïm la voluntat que heu mostrat per venir al club. Veniu a formar part d'aquesta família del bàsquet blaugrana. Teniu a la junta directiva, ja us ho he dit, a cadascun de vosaltres, per ajudar-vos amb tot allò que podeu necessitar. Aneu acompanyat d'un gran grup humà, si ho hem tingut l'oportunitat durant aquests anys d'anar-ho comprovant, un grup humà de professionals, d'un gran talent, a més amb un entrenador molt compromès, que coneix la casa, un entrenador que sap el que és guanyar. O sigui, aquí tenim alguns, tenim també present aquí agendes del bàsquet del Barça, no? Començant per l'Ep i el Manolo, aquí no me'n vull deixar ningú, aquí tenim l'Audi, a més tenim el Juan Carlos, que ja sabeu que és el mànager general. El Barça de bàsquet, o el Barça, viu molt intensament el bàsquet. I molts de nosaltres sabem el que és guanyar. Sabem el que és guanyar lligues espanyoles, a la CB, sabem el que és guanyar també Eurolligues. Per tant, aquí veieu una emotivitat continguda, perquè sabem que és molt difícil guanyar, però que és possible. I avui per avui tenim un equip molt il·lusionant, un equip que sí que és veritat, doncs, que comença amb un nou entrenador, però que coneix molt bé la casa, que sap el que és guanyar títols importants i que estic convençut que, acompanyats per tot aquest grup humà i l'entrenador, vosaltres podreu expressar el millor del vostre bàsquet. I això és el que volem, evidentment, tots els culers. També vull felicitar un altre cop més a l'esforç que es fa des del de mànager general, Juan Carlos Navarro, el secretari tècnic, el Mario Bruno Fernández, també des de la direcció d'esports amb el Xavier Budó i, per suposat, des de la directiva amb el Josep Cubells com a representant, que és el president del bàsquet. I en aquest sentit, doncs, fem un esforç titànic per tenir, doncs, un bàsquet molt competitiu. I espero que això, doncs, es reflexi a la pista i sobretot, doncs, sigui entès pel barcelonisme, que sé que ho entenen. En aquest sentit, també dic que com a president estic orgullós de tenir un club multiesportiu i molt especialment de tenir una secció de bàsquet tan competitiva. A més, una secció que us he de dir, que nosaltres el que volem de les seccions és que siguin altament competitives, però alhora siguin sostenibles econòmicament. Això històricament no ha passat, però aquí hi ha persones del club, treballadors del club, que teniu aquesta responsabilitat i que ho esteu fent molt bé. O sigui, la reducció del dèficit del bàsquet a la meitat i l'increment dels ingressos del bàsquet, molt d'aquest increment provocat per la gran afluència que hem tingut al Palau aquesta temporada. Per tant, agraeixo també als grups d'animació la vostra contribució a la generació d'aquests ingressos. Estan ajudant molt al bàsquet. Estan ajudant molt i molt al bàsquet, a que el bàsquet sigui sostenible. I com a president ho volia dir perquè em sento orgullós. Bé, tenim les esperances depositades en vosaltres, quatre, i la resta d'aquest grup humà de gran talent professional que tenim en el primer equip del bàsquet. I bé, us desitjo el millor i estic convençut que anem pel camí dels èxits, ja es percep. Moltíssimes gràcies i visca el Barça. Moltes gràcies, president, per les seves paraules. Tornarà a demanar la presència aquí al faristol el senyor Josep Cubells, president del Barça de bàsquet. Hola, bona tarda a tothom. Com deia el president, sempre em refereixo a vosaltres. Benvinguda a la família del bàsquet del Barça. El president parlava del compromís, i el compromís és un factor clau en tots els esports, però expressament el requerim més que mai en el nostre, en el bàsquet. I per això deixeu-me fer un parèntesi abans de presentar les noves incorporacions per parlar-vos d'una persona que va venir fa uns quants anys ja, des de Mèrida, un jugador que ha tingut, una persona que ha tingut un compromís
total amb el nostre club, una persona que ha sigut jugador durant 14 anys, una persona que va estar 10 anys com a entrenador del club i que després ens ha ajudat com a treballador fins a aquesta darrera temporada. Us parlo del famós alè i samarreta del Barça, Manolo Flores, que el tenim aquí i li volem retre... Manolo es retira com a treballador, però comptem amb ell. Comptem amb ell. Comptem amb tu, Manolo, ho saps. I esperem, trobarem segur una funció que ja tenim més o menys, i si tu estàs d'acord, doncs aquesta temporada que neix amb una nova era, doncs necessitem i ens cal també el teu ajut. Per tant, si et sembla, parlarem. Doncs, com bé deia el president, tenim quatre incorporacions enguany que són els que complementen juntament amb el nostre entrenador el començament de la nova era. Començaré per ordre de fitxatge. El primer va ser el Joel, que és una persona doncs, que per al club és un jugador estratègic, un jugador... diuen que tens molt futur, jo ja te'l veig ara, però que pots perllongar-lo encara molt més i marcar una època dintre del nostre club. Tens aquesta polivalència de poder jugar de 3, de 4 i aportes una cosa que és clau també, que és l'energia que desprens, l'energia que desprens a la pista i l'energia que volem que facis avinent també en el nostre soci, a les nostres grades d'animació i a tot el soci i simpatitzant del Barça. Per tant, benvingut, Joel. Darío, te toca a ti. El Darío va dir, escolta, jo per ser del Barça vinc caminant des de Màlaga. Esto me tocó la fibra. Y digo, hostia, bienvenido después de un largo recorrido, ya sé que era una metáfora, pero también demostraba las ansias que tenías de venir a aquest club, el compromís. Y això ho has demostrat. I d'on venies? Pues d'un Unicaja de Màlaga, amb una gran trajectòria també a nivell de seleccions. Recordo amb certa dolor encara aquí la semifinal l'any passat a Badalona contra l'Unicaja, i vaig pensar, aquest no se'ns pot escapar més. Darío, esto lo tienes que seguir haciendo, pero ahora contra los otros. Després, i acabem de presentar ara amb el president, amb el Billy, no? El Billy que també que és una persona que li hem de dir gràcies, Billy, pel teu compromís, gràcies per voler venir al Barça, no només venir al Barça, sinó voler venir al Barça. Seràs un també dels jugadors insígnia del Barça. L'afició ja t'estima. I crec que ja tens família catalana. Seràs per mi dels pivots aquests que fan època. No? Jo sempre veig el Norris aquí. Doncs ara et veig per crear època també durant aquests anys amb el nostre club. Gràcies, Billy. Jo dic Billy? Willy? Billy. I per últim, el Javeri Parker, que l'estan traduint. Are you okay, translation? Okay. Va ser el número 2 del draft de la NBA, una superestrella de la NBA, que ha volgut venir al Barça, que és un jugador que és un 3-4, pot jugar de les dues coses, una capacitat tècnica excel·lent, que s'ha d'adaptar al bàsquet europeu i s'ha d'adaptar al nou Barça i al nou entrenador, com tots. No? Confiem molt en tu, sabem
que per tu ha estat una aposta molt important venir a Europa, volies també venir al Barça des dels Estats Units, doncs gràcies, thank you, Xavi. Per últim, i avui hem estat amb el president... Per darrera cosa, per no allargar-me, avui hem estat amb el president presentant doncs, la nova sèrie de la nova era del futbol i el primer capítol, sortint els jugadors del Barça de futbol, diré el Sergi Roberto, diré el Bussi, diré el Pedri, diré el Gavi i l'Eric jugant a bàsquet. Estaven tots jugant a bàsquet. Bastants triples, eh? Vaig dir, vull dir que som un club de... Som el segon esport del club, però alhora el primer esport, que és el futbol, els nostres jugadors també estan implicats i també els agrada. Cosa que nosaltres també, o com a mínim el Willy també ens ha dit, també ens agrada jugar a futbol, no? No sé, tu, Darío? Sí? Tu, Joel? Javari? No. No tiet. Bueno, escolta'm, moltes gràcies per la vostra atenció. Comencem una època molt, molt il·lusionant i hem començat, com hem dit, guanyant la Lliga del nostre país. Seguim endavant, ens anem a Múrcia, juguem contra un rival que es diu Madrid, amb una semifinal molt potent, amb les màximes ganes, la màxima confiança de que aquest projecte doncs, il·lusionarà tothom i serà... jo crec, un projecte que enganxarà tant el soci com el simpatitzant del Barça. Moltes gràcies, visca el Barça, visca Catalunya i visca el bàsquet. Moltes gràcies a vostè, senyor Escovells, per les seves paraules. Bé, començarem en breu el torn de preguntes. Sí que abans ens agradaria conèixer una mica les primeres impressions de vosaltres quatre en aquests primers dies o setmanes, depèn de per qui de vosaltres com a jugadors, com a membres de la plantilla del Barça de bàsquet. Podem començar amb tu, per exemple, Javari, amb aquesta dilatada experiència que tens a la competició a la NBA. Què creus que pots aportar a la competició i al club, per suposat? I think that I can help contribute to winning. I know that I'm a guy on the court that people respect and people have to look after. So with that intensity and with that knowledge, it'll make it easier on guys on the court to just be a scorer, not only that, but a playmaker and just playing up tempo. Ja només el primer, de les primeres frases que ha mencionat el president Laporta és guanyar-ho tot, que és el primer exactament que ens has mencionat, venir a contribuir a guanyar. Moltíssimes gràcies, això esperem. Billy, estos primeros días de entrenamiento con el club, ¿cómo te has sentido esta vuelta a la competición europea, española? Bien, la verdad que muy feliz, ¿no? Sabía que venía un grandísimo club y que iba a estar muy bien, pero realmente estoy mejor. Súper a gusto, adaptado, muy contento del recibimiento de la gente de Barcelona, ¿no? Cuando voy a hacer la compra o echar gasolina, así que noto, ¿no?, esa ilusión de la gente y de todos los culés y la verdad que me llena, ¿no?, de energía y de motivación pues, para tener una gran temporada y bueno, con muchísimos compañeros. Aquí solo somos cuatro, pero todos los que están en el vestuario y el cuerpo técnico. Así que, bueno, muy feliz por esta etapa, con muchas ganas y bueno, pues a por todas. A por todas, Joel, seguramente ya desde este fin de semana también, ¿no? A continuar, tú fuiste la primera incorporación, el primer fichatge del club en esta nueva era del Barça de bàsquet. ¿Cómo han sido estas primeras semanas y qué crees que podrás aportar a este encaix de l'equip? Bueno, la verdad que... supercontent i feliç, no, d'estar aquí a un club com el Barça. La veritat que, bueno, és una mica el que ha dit els Precis, que sóc un jugador que dono molta energia, no, que connecto molt bé amb l'afició, no? Crec que al final és el meu estil de joc, connectar amb l'afició, donar aquesta energia, aquesta impuls des de la banqueta o sortint des de titular als meus companys, no? I la veritat que molt bé, molt content. Al final portem dos entrenos, avui serà el tercer entreno després per la tarda, i la veritat que sembla que
quasi 5 anys junts, no?, amb tot l'equip, els 4 que estem aquí, més els que estan al vestidor, i crec que molt content i molt feliç d'estar aquí. Molt bé. Darío, la temporada pasada ganaste la Copa del Rey con el equipo en el que estabas jugando. Este fin de semana vas a la Supercopa de España con la camiseta azulgrana. ¿Qué es lo que esperas encontrar o cómo crees que podrás ayudar al equipo? Bueno, primero de todo, espero seguir ganando títulos aquí, que es lo mejor de todo. Y bueno, intentar ayudar del mismo modo que he ayudado en todos mis equipos, en la selección, que es con mucha energía, desde el banquillo, intentar dar ritmo y bueno, hacer lo que se pueda para que el equipo gane. Y sí que es verdad que una vez vas ganando títulos, coges esa droga, ¿no?, que dicen de querer ganar siempre, y estoy en el mejor sitio para hacerlo. Per supuesto. Bé, doncs ara sí, comencem el torn de preguntes. Ho farem amb el meu company de comunicació, el Gustavo Galvache, quan vulgueu. Donem per iniciat el torn. Hola, David Rubio, del Diari Esport. Una pregunta per Joel Parra. Suposo que ha estat la decisió més complicada de la teva vida. Bueno, sí, no, no. Al final, com he dit, jo volia vindre també. Crec que era el següent pas que tenia que donar a la meva carrera, no? Estar amb els millors i jugar contra els millors. I en aquest cas també ha sigut una mica complicat, no? Al final són 18 anys a la penya, no? on m'ha ajudat a créixer tant com a jugador com a persona, que gràcies a ella estic aquí. I sí, la veritat que ha sigut difícil, però alhora també et dic content d'estar aquí, perquè volia estar i competir contra els millors, com he dit abans. Hola, aquí Daniela de RAC1, pel Billy, un parell pel Billy. T'ho pregunto en català. En quin moment va ser el primer moment que vas decidir plantejar-te venir al Barça? I de cara al partit de dissabte, jugaràs contra una samarreta que coneixes perfectament. Quines sensacions tens de cara a aquest partit? Gràcies. Bona tarda. Un par de meses haré la entrevista en catalán, lo intentaré. Pero bueno, la verdad que yo creo que también quiero aprovechar ahora, ¿no?, para agradecer a toda la junta directiva y en especial a Mario y a Juanqui, porque desde el día uno me han demostrado cariño, me han demostrado una oportunidad, me han demostrado que podía formar parte de este proyecto, ¿no?, de esta nueva era. Y yo creo que no tenía dudas, ¿no? Yo buscaba un sitio para poder ser feliz, para poder jugar al deporte que amo, que es el baloncesto. Y creo que se ha juntado todo, ¿no?, en esta oportunidad. Y bueno, pues 100% con el equipo, con la ciudad, con ganas de jugar, ¿no?, este fin de semana la Supercopa. El Real Madrid lo veo como un rival, lo veo como un partido que tenemos que ganar, pero igual que ojalá ganemos y veo el siguiente, ¿no? En mi mentalidad, desde hace muchos años también en NBA, ha sido siempre ganar cada partido y una cosa que sí que voy a decir es que me voy a dejar la piel por el club en cada momento, en cada partido y en cada campeonato. Sí, Ernest Macià, Catalunya Ràdio, Darío, o cualquiera de los tres, pero ya te pregunto a ti, la química que se ha creado en este equipo con el tipo de fichajes que se han hecho esta temporada, muchos jugadores que ya habéis coincidido en la selección, dos entrenos es poco, pero creo que se puede percibir ya algo de esta química, fácil de entenderse, porque en los clubes con muchos jugadores de fuera es una cosa, pero aquí parece que jugadores de aquí, pero importantes, no solamente cupos, digamos. Sí, se facilita mucho la cosa cuando llegas a un club nuevo, a un equipo nuevo y conoces a gente desde hace tantos años. El caso de Joel y Billy, bueno, a Billy lo conozco desde hace 13 o 14 años, como Lauriol, con Joel y con Alexia ha jugado en la selección, y bueno, eso te lo hace todo mucho más fácil. Pero luego también el resto de compañeros yo creo que nos lo han puesto muy fácil. Son jugadores muy buenos y al final cuando juegas con jugadores de tanto nivel todo resulta más fácil y las adaptaciones también son más sencillas. Sí que es verdad que son solo dos entrenos, pero ya tenemos un título en la mochila y a medida que vayan pasando entrenos y partidos seremos mejores y mejores. La intención es, como ya han dicho, ganarlo todo y yo creo que tenemos plantilla para ello. Hola, una pregunta para Darío, aquí Raúl Fuentes de Radio Marca, bienvenido. Es verdad que cuando te llama un equipo como el Barcelona es difícil decir que no, pero el hecho de jugar Euroliga para ti esta temporada fue un factor diferencial para terminar de decidirte y dar el sí. Bueno, diferencial o no, te llama el Barça y cuando te llama el Barça es que no hay más
más nivel que un equipo como el Barça. Entonces, la decisión fue fácil, pero sí que es verdad que la Euroliga es algo que no he podido jugar todavía. Es algo que siempre he perseguido, porque yo creo que todos los jugadores de baloncesto quieren llegar a este nivel. Y bueno, ya estoy aquí y con muchas ganas de ver el nivel real de la Euroliga, ver si estoy preparado, coger experiencia y mejorar con los partidos y bueno, ser capaz de ganar la Euroliga. Yo creo que es el sueño de cualquier jugador, así que como he dicho antes, estoy en el sitio perfecto para hacerlo. Sí, hola, Xavier Saissó de Ràdio Barcelona. Joel, què vas pensar quan vas veure el calendari que el primer partit era contra la penya aquí al Palau? Com és el destí, no? Sí, la veritat és que sí, no? Que és coincidència. Però bueno, amb ganes també de que comenci la Lliga, no? Al final també quan abans millor, no? Passes aquest mal trago, diguéssim, no? De veure els teus excompanys, no? Exentrenadors. Però bueno, crec que amb la penya està tot superbé, ha acabat tot molt bé. La veritat que, com he dit, jo estic i estaré sempre agraït a ells i la veritat que bé, guardo molt bones amistats, tant entrenadors, jugadors, gent del club, així que res, també amb ganes de veure'ls i que també desitjar-los molta sort a la seva temporada. Julián Felipo del Mundo Deportivo, també pel Joel. S'ha parlat de polivalència en la teva presentació, de que pots jugar al joc de 3 i de 4. Com pot canviar el teu rol en l'equip respecte al que tenies en el joventut? Bueno, crec que quan vens a un club o a un equip tan gran com és el Barça, no? Al final tot tens que adaptar a l'equip. Jo faré el que em demani a l'equip, en Roger, que faré el que faci falta perquè l'equip guanya, perquè al final l'important és l'equip, no? I bueno, sí que potser no tinc tant impacte en el joc com podia tindre el joventut, però com t'he dit, estic preparat per ajudar l'equip a el que faci falta per guanyar, que al final el que estem aquí, crec que els quatre que estem aquí hem vingut per guanyar i el primer és l'equip i després ja el tema individual. Aquí, para Billy, David, de la Resistencia del Palau. Yo quería preguntarte, bueno, hace ya unos años coincidiste con Audi Norris en Sevilla, vuelves a coincidir con él. Es un Billy totalmente distinto después del paso por la NBA. ¿Qué diferencia, qué Billy vamos a ver a partir de ahora aquí en el Barça y cómo has evolucionado como jugador? Bueno, el Billy de hace ya 12 años, 11 y 12 años por Sevilla. Bueno, ahora un jugador con más experiencia, más maduro. Yo creo que una cosa que vais a ver por seguro es un jugador que lo da todo en la pista, que ayuda en todo lo que puede, que pone buenos bloqueos. Un jugador físico, ¿no? Que le gusta zafarse y pegarse en el poste bajo, ¿no? Yo creo que en eso sí que se me pegó algo de Audi. Y bueno, sobre todo pues, intentar pues, aprender todo lo que he recibido, ¿no? De consejos de otros jugadores, tanto de equipos como de selección, y ponerlo en práctica y sobre todo disfrutar de esta oportunidad compitiendo por títulos, compitiendo con mis compañeros y darlo todo, porque al final es lo que me gusta hacer y lo que quiero hacer. Bona tarda, benvinguts al Barça. Quim Gamizans, del Twitch del Pick and Roll. Esta pregunta es para Willy. ¿Cuántas ganas tienes de jugar contra tu hermano en Euroliga ya? Gracias. Muchas. Bien, la verdad que con muchas ganas, ¿no? De jugar contra mi hermano, básicamente pues por el lazo familiar, ¿no? Que tenemos el uno contra el otro, pero yo creo que tengo muchas más ganas de jugar el sábado contra el Madrid y vestir la camiseta del Barça en un torneo como la Supercopa y bueno, cuando llegue el partido contra el Panathinaikos, que jugamos aquí en casa, lo tengo marcado en el calendario, será un partido especial, ¿no? De jugar contra mi hermano, que seguro que mi familia vendrá aquí a Barcelona a verlo y espero que les machaquemos. Hola, Alex Viescas, del diari AS. Otra pregunta para ti, Billy, y muy relacionada. Yo te quería preguntar si te hacía especial ilusión jugar con tu hermano aquí en el Barça y si existió esa posibilidad realmente de coincidir los dos aquí. Gracias. Bueno, yo es una cosa que siempre he dicho, ¿no? Que para mí sería un sueño jugar con mi hermano más allá que la selección, por lo que disfruto compitiendo y luchando por títulos con él. Al final, su situación la lleva él y su equipo y la mía es diferente. Yo creo que he tomado la mejor decisión que podía tomar, que es venir aquí. Él supongo que será para él la suya.
cuando juguemos en contra seremos rivales, pero bueno, al final somos hermanos. También le deseo lo mejor en su aventura en Grecia, le deseo suerte con su equipo, pero cuando juegue contra el Barça no hay ni familia, ni amistad, ni nada. Sí, Xavi Saizó, Radio Barcelona. Una pregunta para Jabari. Jabari, venir aquí al Barcelona es una oportunidad para ti para volver a sentirte jugador y recuperar tu nivel de juego. Gracias. Yeah, it was just an opportunity that it made sense. And I was talking to a couple of teams back in the States, and it just didn't feel right. Well, as soon as I got here, I understood the history and I understood the culture, and I want to be a part of that again. And I don't want to be a part of an organization that takes days off. I think that it's important for me, a person that gives so much to the game, and especially coming back from something. I don't have years to wait, and I've been waiting. So I want to get to it now, and I'm looking forward to doing special things here in FC Barcelona. Bé, moltíssimes gràcies. Donem per acabar el torn de preguntes a la roda de premsa d'avui. Moltíssimes gràcies als quatre, Jabari, Billy, Joel, Darío, moltíssimes gràcies. Moment ara per la fotografia de família. Ho farem amb dos torns, si les sembla bé. Demanarem en primer lloc, si poden pujar a l'escenari, el senyor Joan Laporta, president del Futbol Club Barcelona, el senyor Josep Cubells, president del Barça de bàsquet, i el senyor Juan Carlos Navarro, mànager del Barça de bàsquet. Un fort aplaudiment per tots ells, moltes gràcies. Amb aquesta fotografia que de ben segur plasma aquest inici de la nova era del Barça de bàsquet, donem per acabada la roda de premsa d'avui. Moltíssimes gràcies a tothom.